temps del rei Herodes, uns savis arribaren d'Orient a Jerusalem després d'un perillós i llarg viatge seguint una estrella. On està el Messies que ha nascut? Perquè hem vist la seva llum al cel i venim a adorar-lo, van preguntar. El seu camí i al veure l'estrella sobre Betlem sentiren una immensa alegria. Entraren al pesebre, descobriren al xiquet, amb Maria, la seva mare, i mostrant-li reverència, l'adoraren. Després, obrint els seus cofres, s'hi presentaren or, encens i mirra. És l'hora d'il·luminar el camí dels Reis.